El setmanari patrocina Redacció Berga. L'Ajuntament de Berga ha convocat una nova edició del Premi Ciutat de Berga a la Cultura. Entitats i associacions, així com ciutadans a títol individual, poden començar a presentar les candidatures omplint l'imprès que des d'avui mateix distribueix l'Ajuntament. Les propostes també es poden tramitar a través del lloc web de l'Ajuntament de Berga. El termini habilitat és fins al 24 de novembre. El lliurament del guardó tindrà lloc el 12 de desembre. Abans no arribi aquest moment, la Comissió del Premi 2009 haurà d'avaluar les candidatures rebudes i deliberar a qui s'atorga la distinció. Però la decisió del jurat haurà de superar un darrer tràmit, el vistiplau del ple municipal. El Premi Ciutat de Berga a la Cultura reconeix la trajectòria vinculada a l'àmbit cultural berguedà d'una persona. L'empresa que obtingui la concessió per explotar el Parc de la Palomera a Saldes haurà de donar garanties d'obertura durant tot l'any. Aquest és un dels principals aspectes del plec de bases que l'Ajuntament de Saldes està preparant per al concurs destinat a buscar un nou model de gestió per a les instal·lacions que fins aquest estiu estava en mans del Consorci Ruta Minera. Darrere la decisió d'obrir el parc durant tot l'any hi ha la voluntat de desestacionalitzar l'explotació turística i ampliar les possibilitats d'explotació, bo i incorporant una oferta d'activitats paral·leles de caire lúdic i esportiu. Totes les novetats quedaran recollides en les bases del concurs que es convocarà aviat. El document s'ha elaborat amb les aportacions dels treballadors, els quals, a través d'unes enquestes que els ha fet arribar l'Ajuntament de Saldes, han exposat les mancances que pateix l'explotació de l'espai. El model de concessió vigent fins fa pocs mesos es va extingir a petició de l'Ajuntament de Saldes per falta d'entesa amb els consistoris que integren el Consorci Turístic de la Ruta Minera de l'Alt Berguedà: Cercs, Vallcebre, Guardiola i Fígols. Aquest cap de setmana, partit a casa d'un Construccions Queralt Gironella que està mostrant la seva millor cara en els partits que juga al pavelló de la Perla. Després de guanyar el Castelldefels per 5-1 a casa i perdre a Logroño per 5-1, juga aquest cap de setmana contra el Móstoles, un dels equips més forts de la competició. El Móstoles és el sotscampió de l'any passat, on va perdre la Lliga en el darrer minut a mans del Còrdova. Aquest any ha començat més fluix i ja ha perdut un partit i n'ha empatat 2. Això fa que amb 8 punts es trobi per sota del Gironella. El Gironella és 5è amb 9 punts i el Móstoles 10è amb 8. L'equip visitant destaca per la seva portera Eva, que amb 8 gols és la menys golejada d'aquest campionat. El Gironella destaca la plena recuperació d'una Berta Velasco, que amb 7 gols és una de les millors golejadores d'aquesta temporada. El partit es jugarà a les 6 de la tarda, mitja hora abans de l'horari normal, per petició expressa de l'equip de Madrid. El Gironella encara té la lesió de la seva portera, Noé, a la que encara falten de 3 a 4 setmanes per tornar a les convocatòries de l'equip. Això fa que la portera de l'equip B, Marta Villaró, torni a estar convocada aquest cap de setmana. La jove portera berguedana va debutar a Divisió d'Honor fa 15 dies en la victòria del Gironella al derbi català. El setmanari patrocina Redacció Berga.